Seguim en directe a l'UnMón.cat, ens trobem davant d'aquest magnífic escenari que és l'estany d'Ivars d'Urgell i Vila-sana, al Pla de l'Urgell, i ara ens trobem, com veieu, amb una taula molt ben parada, en aquest sentit, amb 3 copes de vi i algunes d'elles amb aquest contingut del Castell del Remei. Ens en parlarà d'aquesta marca el president de Castell del Remei, el Tomàs Cosiner. Què tal? Bona tarda, com estàs? Bona tarda. Gràcies per estar aquí amb nosaltres a l'UnMón.cat. Què podem dir del teu vi? Bueno, en primer lloc estem ben a prop de Castell del Remei, el paisatge de lo que és l'estany està a tira de pedra de Castell del Remei, sempre, com que diu, Castell del Remei és l'origen de totes les aigües de lo que és la plana d'Urgell, del canal d'Urgell, i és una de les finques històriques de Catalunya i d'Espanya amb la producció de vi. Diguem que en aquests moments és la 5ª marca més antiga d'Espanya registrada, i realment tenim una bodega que val la pena visitar. La 5ª més antiga de l'Estat. Com a marca registrada. Com a marca registrada. Vins negres, això sí. Bueno, també fem blancs, també. També, bueno, Sí, ens però avui escoltat estem aquesta en sala, negre, avui estem en negres. I per què hem fet això? Doncs li hem demanat que en volíem tastar alguns, però ens ha fet una petita trampa. Ens ha dit que haurem de tastar-los perquè n'hi ha un que no és seu. Hi ha 2 vins. N'hi ha 2 vins, hi ha 3 copes per cap. Hi ha el Gotimbro i l'Oda i després un tercer vi que tenim de trobar. I, Òscar, vol dir que n'hi ha un que no. I ara quedarem fatal si no sabem quin és. Exacte, jo necessito que m'ajudi una mica. A veure, Tomàs, Home, tu i jo... Molt bé. com sabem quin és cadascun? Perquè no ens equivoquem, vale? Què hauríem de buscar i què hauríem de notar al paladar quan tastem el Gotim Bru de Castell del Remei o l'Oda de Castell del Remei? Bueno, de fet, detectar un vi és molt difícil perquè es necessita molta experiència i molt Ja coneixement. m'estàs traient tensió, ara, eh? Ja, està bé. No, realment sí, vull dir, les càtedres així a cegues és un tema molt complicat, molt difícil, s'han de saber moltíssim, poca gent ni sap moltíssim com per això, però bueno, quan hi ha unes diferències fortes entre diferents vins sí que es pot conèixer. Aquí tindríem el Gotimbro, que és un vi amb una criança de 6 mesos, més fresc que el que és l'Oda, en 2013. L'Oda estem parlant de la mateixa collita, però en canvi és un vi que té 12 mesos de bota, més potència, més estructura, aquí tindríem una mica més de Molt bé, lleugeresa. perdona, té freno, Tomàs. Jo no tinc ni idea, jo només els veig, només. A veure, més potència, No, però més cos. està bé perquè Què el que vol dir explicava, això? no, però està bé perquè el que explicava vol dir que si entens és un vi que dona gust i que dona plaer, saps? Que et pots explorar-lo. Jo és Tu i que jo, sé no en sabem, un doncs vi farem que és bo mal o no és bo. Llavors, a Bueno, veure, com això diferencio allò? és el més important. Això és el més important. Això és el Molt bé. més I jo important, sé sí. que els del Castell del Remei són bons. Això d'entrada. Bueno. Això ja em deixa tranquil. Anem a tastar. Vinga, no? Anem a comencem tastar. per l'esquerra i Vinga, fem cap a endavant. la dreta? Sí? Va. Aquí ens han deixat uns No ens ha dit antifassos, quin és, però no els fiquem. No ens ho ha dit. No ho sabem. Jo començo per aquest. Sí? O sigui, per on? Per el primer? Hem de començar pel primer? Vinga, O sigui, va. però en teoria hauríem A veure, d'agafar foc... Ah, mira, perdona, ja no ho he fet mal. Jo no sóc cap sibarita. No ho has fet bé. No, Havies de no, moure. sí, havia de fer així. Havies de moure. No, Això perquè es recorda fa. de Sant Aquest Ramon es fa. Sant Benet. Perquè pugin els aromes, perquè es Aquest és desprenguin, Jo estic Aquest és refredat. bo. Jo Aquest estic és bo. refredat. perquè omplin la copa. Aquest és bo. Omple. I llavors el nas és una de les sensacions importants. Les O sigui, copes de vegades no li donem importància. Són important com és la copa, no? Molt important. Una copa té que ser d'una certa dimensió, transparent sobretot, que tanqui una miqueta, que pugui arreplegar una mica aquesta expressivitat dels aromes que tens en copa i realment que la puguis agafar i que puguis veure el color amb transparència. I no s'ha d'agafar així. Proveu perquè llavors ja, calentes. perquè ens en Aquí- queden 2 per sí. provar, que Vinga, no ens tastem, agafi el tastem. toro. Jo us porto la delantera, Ja vaig pel segon. Li ha donat un bon glopet. Anem al segon. Tornem a fer el moviment aquest. Jo ara m'espero, perquè ja l'he Hem d'agafar el tastat. cotxe després, No conduiré, és Allò, evident. olorem. Haurem d'esperar. Jo no sé què oloro, però jo ho faig, jo segueixo el A tu mestre. t'agrada l'olor, no? Doncs endavant. Sí, sí. A mi els 2 primers m'han agradat. I aquest últim... Saps què, Pere? He trobat una diferència. No sé quina, però hi ha diferència, i això és algo. Jo acabo de trobar una gran diferència amb el tercer. Sí. A veure, anem al tercer. El que es nota més clarament és que tenim 2 vins que tenen criança, que tenen fusta, que tenen, hi ha una aportació d'aquests torrats que donen a la barrica,
uns fums, una... Mira, Jo aquí no hi ha fuster, al tercer. No. Al tercer no hi ha fuster. Tot i que també diré que té una certa dignitat. No és que sigui tampoc horrible. Sí, però és evident que, a veure, em mullo, crec que amb bastanta seguretat et diré que aquest no és teu, el tercer. El tercer no és. aquest no és meu. Bé, No és. Molt bé. Ens quedem aquí. La diferència entre un i l'altre... Ho ha ficat fàcil per això, eh? Sí? Sí, Perquè el crec tercer que sí. és molt diferent. Bueno, perquè hi ha una certa diferència, sí. Molt bé, Entre el tu... Digues. No, dic que entre el primer i el segon trobaríem que el segon té més estructura, més força. Que El segon és... Això com els posava? El segon seria l'Oda. Vale. Lo del segon, eh? El primer seria el Gotimbrú, Vale. el segon seria I l'Oda. aquest un tercer. Molt bé. Bueno, alguna cosa m'ha pres. I anem a brindar. Això aneu brindant vosaltres, mentre vosaltres brindeu. Jo és que no puc veure aquí a dalt, a baix, així... Moltes gràcies, Tomàs Cosiner, per haver estat amb nosaltres aquí a l'Humo.cat. Tu ves bevent, Òscar, tu ves bevent. Ja faig el programa, perquè qui condueix el programa no ha de veure. Ja saps això com va.